A favor que les ciutats es mengin tots els boscos. A favor de no tallar tants arbres. Estic a favor que les ciutats es construeixin sobre els boscos i que es tallin tots els arbres per construir edificis. Estic a favor que no contaminem tant. En primer lloc, si tallem tots els arbres, serà millor per tots, perquè podem construir molts més edificis. En segon lloc, si tallem tots els arbres perquè ens donin fusta, així podrem construir més mobles i cremar més fusta per contaminar més i tenir més paper per no gastar i no haver de reciclar. A més, la natura no m'importa perquè no ens dona gairebé res. En canvi, amb les fàbriques i els edificis podem tenir més diners i més llocs on passar-ho bé. En primer lloc, si contaminem el món, no respirarem aire net. En segon lloc, sense arbres no podem respirar. A més, des del 2015 estem tallant més arbres. Perquè si contaminem tant, al final el món serà ple de brutícia. Perquè si contaminem el món no li passarà res important. Només es moriran els boscos, però no els necessitem. En resum, si tallem arbres podem construir més edificis i això és bo per tots. En resum, que estem embrutant massa i contaminem moltes parts del món.